acompanyats per en Jordi Ventura, que, com dèiem, avui ens parlaràs de grafitis o d'alguna cosa similar. Sí, no? Per aquí va la cosa, eh? Que el món s'aturi, també. Que també s'aturi, que parlarà en Jordi Ventura, però abans ens hem de fixar en el Butoni, aquest monstre que ens introduïes la setmana passada. Bé, ens introduïes, és una manera de parlar, eh? Només faltaria. I només què passa? Això. Home, no, eh? Quina mida tenia el monstre aquest? Home, és gran, gran, és que s'ha de matisar, sí. Perquè si no de seguida posen entre cometes i, no, i acaba sortint a la primera portada dels diaris. Nena, pues cómetela. És un monstre de dues cares. Això és el que em va quedar a mi del Butoni. Sí, senyors, perquè no vam tenir temps de dir res més. Simplement que és un monstre horrible de la Terra Alta, concretament de Gandesa. Molt bé. Descripció policial, urpes a les mans, urpes als peus, de color negre i amb dues cares. Una enfadada i l'altra indignada, vam dir-ho, eh? Que era molt difícil saber què és el que... A veure, escolta'm... No és el mateix, eh? I no hem d'anar molt lluny per trobar gent en la nostra professió que té aquestes dues cares. Sí, o estan enfadats o estan indignats. El monstre bipolar, diguéssim. Sí. Però per la part negativa. Exacte, sí. Tot és poc polar. Sí. Hi ha una variant del Butoni, com sempre passen aquestes coses tan antigues. Hi ha gent que parla d'aquest Butoni, el monstre de les dues cares, i a vegades diuen, se m'ha aparegut un Butoni. I és que s'ha aparegut per sorpresa una persona que no esperaves i en forma de fantasma. Ah. No per avisar-te que s'ha mort. No, per tocar els collons. Perquè aquella persona és perquè és viva, aquella persona. Ah, o sigui... És curiós, això, eh? Déu-n'hi-do, no? Sí. I no té res a veure amb el monstre que ens parles, o hi ha algun vincle entre aquestes dues? No. Però una persona viva pot tenir el seu fantasma. Clar. Sí, senyor. Tu imagina't que ara a l'estudi entra en Guti. Per exemple. Per tocar els collons, eh? Pim-pam. Però ell està a Madrid. Sí. Bueno, suposadament. Realment, perquè també... És molt suposat. És un tio que es belluga molt. És fàcil imaginar-se que té un fantasma, però que el porta tot arreu, el fantasma. Doncs això seria el Butoni de Guti. Clar, que potser enllaçaria amb les històries aquestes dels viatges astrals, sí, no? Senyor. Allò que tu estàs dormint, però la teva ànima viatja a algun lloc i realment et veuen en un altre lloc. Exacte. Doncs és el que es diu un doppelganger, diuen els alemanys. Sí. Aquí diuen Butoni. És l'excusa dels marits infidels, no? Sí. És un viatge astral. És el que va dir en Tiger Woods. Sí, sí. He fet 14 viatges astrals el mateix dia, eh? Amb el cotxe. Butonis. Sí que és un Butoni, sí, en Tiger Woods. Bé, però anem amb l'autèntic Butoni. Molta gent el confon, ja parlant de l'autèntic, el de les dues cares, amb el mític sacamanteques, no els de Pressing Catch, no? O el saginero, que anava amb un sac ple de nens pel carrer i els treia el greix per fer sabó. Era com el club de la lucha, però amb nens petits. A part que devia ser molt sospitós un tio amb un sac d'arpillera que es mou i a dins se sent, senyor, no me coma... Sí, això potser hauria d'haver despertat l'atenció d'alguna gent de la llei, no? La veritat és que sí. Avui en dia no passaria, segurament, però el Butoni no es menja... No treu greix dels nens. Simplement se'l menja. El Butoni és un monstre únic. Ja hem dit que tenia dos cares. Una era per ensumar el rastre, perquè tenia bon olfacte i mala vista, i l'altra per buscar, que tenia millor vista, però zero olfacte. M'enteneu? Sí. M'enteneu? Sí. M'esteu seguint, no? Que es complementen una cara amb l'altra. Sí. Una no s'hi veu i l'altra no en suma. No en suma, que ja em diràs tu quina classe de minusvalies no podem sumar, eh? Però encara sort que té dues cares. Sí, però espera, les dues cares tenen una oïda mediocre. Coi. Clar. Desastre de monstre. El tio havia d'anar girant el cap tota l'estona perquè tenia una cara a cada banda. No és que tingui una davant i una cap de darrere. Una altra darrere. No. Són dues allà mateix, eh? Amb pantalles i teclats i tot. I un festival pels nens malparits que el podien fer anar de corcó, eh? Fotien soroll per una banda, s'amagaven, el cridaven per l'altra, el Butoni... ¿Qué coño quieres? I el pobre Butoni passa de ser la víctima, vaja. Sí, senyor. Fan com a... aplastada. Fan com els hobbits, que tiraven una col per un camí i aquell, el rei Magos, pensava que era un hobbit, eh? Que ja em diràs tu quina classe de miopia tenia aquell home. Una galopant. Ara, ja pots pensar que un tio així... Clar, les dues cares, una enfadada i l'altra indignada, tenen un motiu, si els nens li estan tocant els ous tot el dia. Sí, ara l'entenem més bé, aquest personatge. Quan agafava un nen, ja podia resar. El tio el fotia dins un sac i se n'anava al port... Ojo, des de Gandesa, eh? Sí. Que hi ha un tros. És un tros, sí. I ella se'ls menjava com si fossin pipes. No. Això no sé si vol dir que els pelava abans, eh? Potser sí. És inquietant, eh? O feia aquell soroll de... Sí, no? De trencar-les amb les dents de davant. Ai, quin horror. Perdona, pots parar? Ho hem de saber, tot això. És que sí, molt bonic parlar de la història de la sardana i dels castellers. El Butoni. El és història Butoni. De Catalunya. Un tio que agafa un nen, el fot un sac i se'n va al port a menjar-se'l. Eh? Moraleja. Què? Cap ni una.